La Guàrdia Civil ha desarticulat una organització dedicada al tràfic de drogues. Hi hagué 7 detinguts que ja són a la presó. El grup operava des de l'abadia d'Alcúdia i disposava de 16 punts de venda distribuïts per platges de Muro, Alcúdia, Port d'Alcúdia, Pollença i també el seu port. Als escorcolls domiciliaris es trobaren 245 grams de cocaïna, 300 grams de substància de tall i 15.800 euros.